veure jo per així. Però pensava que era una rata, saps? Jo sí que va haver agarrat de primer de ràpido ixos. Ho vaig veure si ho ja agarrar des d'aquí. Escampem esta així. Però este és gran, Aquesta és gran. Pero el tuyo volvía que ahí le caben tres. Ara un xef bombi és un quart. Però a lo millor que ahí le caben tres. Jo crec que no val la pena deixar, Guillermo. Així que veus tres. Però, hombre, no tindria gràcia la baixada. I en això com vas que ho unfle? Pèl. Ah, vale. Això quina vàlvula duia més rara. Això com s'unfla? A veure. A les 11. Sobre les 11, són i 12. Ahí mig una canya o algo, Felo. I ahir a l'esquerra no seria millor tirar per l'esquerra, Felo. Aparteu-se que anem! Agárrate a esto. Agárrate aquí. Marcat així enganxat, Felo. Ara rebot. Ara m'ho han tirat a casa mano. Pues gira, gira. Han de creuar, Felo. És que ahí està ple de pedres. Felo! Mira, però allà també passa aigua. És que així... Això quins canyars són? Han de tirar per cada dreta, Felo. Què feu ahí? Sí, n'hi ha pedra. Merda, m'han encantat els caig. Vols que baixi, Vols que baixi, Aquestes pedres estan ahí enmig. Això són sediments que... Mira aquell! Se'n va contra el callar. Sí, però ara tinc que tirar per callar.
Sí, però anem a per voltes. Caguin dit. Ah, me lo rima a l'esquerra. A la dreta, a la dreta! Que anem a pegar la volta! Tranquil, tranquil, si peguem la volta no passa res. Però bueno, si peguem la volta no passa res. No era per no topar així, eh? Diu, no, me deixen los niños ya. Uy, ara... No era ràpido, però tampoc era Però tant. aquí quan vaig vindre antes no hi havia més carrer. Me Per- gusta haver-nos aire. Que estarà més ample. I Àngel què feia? Mira, mira quin pato. I Àngel estaria acollonat així, no? Així lo que fa por és clavar-nos ahí. Ja. Ahí va. N'hi ha patos o m'ha aparegut? Així els patos estaran acostumbrats a estar tranquils, vinguin morats. Felo, felo! Felo! No t'agarres. L'esparcer! No t'agarres. No, Ah, l'esparcer! no passa res. No, claro, m'ha rascat tot. No t'agarres de les canyes que si no te'n desestabilitza. Ja, però és que anar encara a l'esparcer, felo. Si no me'n vaig per la borda, així no tinc estabilitat. Ara hi ve un altre. Només tinc que parar els d'això, felo. Les línies i així. Sí, perquè es gira. Cuidado que viene un turó. Mira. A l'esquerra, felo, que n'hi ha un cudol. A l'esquerra, felo, que n'hi ha un cudol! Vale. Reduint velocitat igual. Hòstia puta, ahí malament, eh? A l'esquerra? Sí, sí. Pas a on és? Va callar, va callar. Vale, vale. Espai, espai, que anem! Felo, a l'esquerra. Pudol! Dreta, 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 que m'arriba a la paret! Mira, Joan! Mira! Pues bé. Sí, jo he intentat votar pa que no... Però és que no és tan fàcil. Ja ho sé, ja. Però per aquella banda també es pot anar, saps? Aquella... Àngel jo crec que van passar per aquella. Per aquella és gran ràpid. I així hi ha isletes, eh? Jo crec que per baixar els rius és millor aquella. Saps? Anem esperant. Així està prou tranquil·la la cosa. Així pareix que n'hi ha menos... menos aigua. Per ahí no és, per ahí no és! Veus, Sandro, com aneu millor allà sentats? No hi ha molta profunditat aquí. No. I n'hi ha... És molt ample el riu. A tramos, eh? A veure? Ahí sí, eh? Ara sí, no? Si vas punxar allà... Jo no sé si això... Joan fa més força el remo que la barca. Felo, cabró! Què n'hi ha, Felo? Aranyes. No sé com collons han entrat. Me punxar jo en les barzers, saps? Sí, quan s'ho ha morrat. Però és que si t'agarres de la canya que
Però és que anava encara al barrer. Tu si vas ahir, tu deixava que vaig allà, veure? Què heu fet? A contracorrent. I 20. Menos. 15. Haurem eixit així o ahir. I allò que més de pescadors, una d'això de pescadors. Ah, així vam estar Jandro i jo. Jandro, així vam estar tu i jo ahir. Pues ahí venir un altre ràpido. Sandro, el riu és pa que sí. El pont de ferro està ahí davant, Sí? Pues l'aigua no està mal, Home, així està turbia, Però no vull dir... No està tan bruta, Tira el remo i veuràs. No està tan bruta. Jo, està fons aquí. Yeah. El remo s'ha encendit, Mira dos náufragos, tú. Dos náufragos en el tabaco. Madre mía, mi. No le acelerem. Que no tornarem a dinar. Una d'això de... Mira si hi ha merda ahí dels pescadors. Tu creus que això és normal? Basura ahí, Però així al pont... Mira un cotxe. Al pont de ferro. Des del pont de ferro pa amunt. Ja ho sé, ja. Així està prou parar, Sí, te ho he dit, la majoria serà remar. Vale, absolut. De vez en quan vaig per trompo, saps? Això és més fàcil de controlar, Això és fàcil de controlar. Dóna l'hipotètica, Sandro. Passa que a l'anar més afonat per remar costa més. Ja. Ahí n'hi ha un mini ràpido, Però perfecte. Jandro ofereix un mariner en la camisella. Que pau, que tranquil·litat. Així està molt parat. Però la cacarata ja sé. No, ara hi n'hi haurem del ràpido. Mira, vale, perdona. Vale, així no tries i tenen de puta mare. Si anaven per ahí... Jo n'he vist una, És així llarga, Pues, sí que n'hi ha, sí que era així. Pues si n'has vist una és perquè I era joveneta, era xucutiva, Si n'has vist una és perquè està minent. I estava per baix del cotxe, jo l'he vist per baix del cotxe. Però això té que ser per... Arribat crec que hasta gravar-la. N'hi havia en la presa. En la presa n'hi havia molts. Però el que passa és que es veu que quan va vindre la riua se'n van baixar. I ho han repoblat per així. Però en Castelló de la Ribera ja no n'hi ha. És així on m'han dit. Així fa cap. Vale, xiquets. Al final en caic bon dia, Sí. Sí, ahir n'hi ha més. No, és borró. Però l'únic que em va nevar. Tio, ixes porter. Ja ho sé, ja. Això és el que vam gravar amb altres ahir. Aquest és el del vídeo? Sí. Ixes porter... Per la dreta es pot, també, però... És que no veig el que n'hi ha. Cada un va per un puesto que i es posicionem... A veure quin és el xulo de tirar per la dreta, va! No sé quin estarà... El del mig està millor. Sí? Sí. El de la dreta és un caos, fer-lo. No tires per la dreta. Ah, no, tireu vosaltres per el de la dreta. Nosaltres tirarem per aquell.
No, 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 ahir me n'anem a tascar. Ahir anem a tascar-m'ho, Felo. No és que n'hi ha molta pedra alta, eh? A la dreta no es pot. I aquell tampoc hi cap. Pues nosaltres vam passar per així, eh? On van el loco? Aneu ahir, eh? Sí, Però és que tindrem que baixar, Felo. Saps? però què podem baixar? I aquesta aigua d'on ve? Ve tot d'ahir, eh? Sí, de les canyes. És que aquí fa freda i ahir fa calor. Ahí hi ha unes canyes, Felo, intenta evitar-les. Sí, mira-li. I ahí n'hi ha unes altres. Com ho veig? N'hi haurà que baixar. Ahí n'hi ha que baixar, Tu a la Fel. barca que estan aquí a la jutge. No, ahí, si s'atasquen ells, nosaltres mirem encara. Jo ja m'ha tascat. Si s'han atascat ells, Felo... Així han de baixar, Felo. Me sents? Baixes, cuidao. No, tu no podràs passar. No podràs passar, Felo. Anem per allí dalt i mos posem allà. Joan sí que passarà. Si passeu per aquí, per aquí. Espera, però no vagis a pressa, que jo no veig... No vagis a pressa que jo no veig el que n'hi ha davant. Cuidao que si fa... Espera. Ja si fa... Cuidao que hi ha un triat. Tira més pa que allà. Espera. Intenta evitar les canyes ixes perquè no les xavanen totes. Joder, que gelat! I per allà haurem pogut passar, per allà haurà sigut una cagada, Felo. M'ho haurem clavat per les canyes. Saps? Per així Àngel i jo vam passar i m'anava a allà. Però això era fàcil. Ahora van a ir rápidos que van a fer moratros. Y estos son estos. Si el claves ahí baix de les canyes de cachar-te, ja ho. Iau, i aranyes a gogo. Vale? Com l'altre dia tinguem inèrcia, Ahí n'hi ha que remar per cada esquerra, Felo. jo faig el que puc, va. No pagar la serra, Tomàs? No, així espai, en escudols. Pues per anar baix les canyes. Jo el cul el tinc despegiat, eh? Jo t'adreçaré. Ai, mare. Rema. Impulsa el remo, mira para acá así. Ya lo rema. Mira que.
Ahí han de parar, felo. Ahí han de parar, o si no m'ho traguem el bot, Guillermo s'ha clavat totalment dins les canyes. Ara fa calor, Tu imagina l'aigua que vindria per així, perquè les canyes ixes estiguin embarrancades ahí. Pues, m'ho imagino. Ahí, com les canyes van pa callar, no se'n pot sacar. Sacatges, Ja, però comencen a caure aranyes. sacatges passes per baix ja. Ahí ni una canya, felo. Anem així amb patos allà nedant, felo. Si no se'n va la barca, tu baixa, No, nosaltres hem d'eixir antes, a l'esquerra. Han d'eixir on estan les pedretes. Ahí es bon. A veure el que fan els pardals. Ara n'hi ha que eixir. Sí, on estan els cudols aquells, ahí eixim. Però per així no puguem, Guillermo se va a tragar, pero de flega. ¿A on està exactament el d'això de... Està allà a la dreta, no? Per així a l'esquerra. Tira un poquet més a la dreta, felo. Ahí no puguem eixir. Perquè mira, n'hi ha un altre tramo. Un poc. No m'has de quiscar. Espera. A lo millor per ahí No, davant. no puguem, no. Ara podríeu fer el nou pla, però si no ens quedareu sense... No, per ahí no puguem, felo, tinc que tornar a pujar, Està prou... Té que ser allà a l'esquerra. Haig de pujar, felo. Espai no se n'aneu a la dreta, si no ja ho he cagat, Mira quin pardal, tu, Això què és? A l'esquerra, espai allà a la dreta, si se n'aneu a la dreta, els negres eixos de l'ataúd.
Ja faré un muntatge. Ja faré un muntatge de Guillermo. Verde, Andro, feu. Acabo, per l'esquerra o a la dreta? Si aneu directes, locos! On aneu? Ahí al Caramull, ahí a la playeta ahí. Ahí el cul. A on? Ah. Cavalls. Ahí a ver si está bien. Sí, i a mi em fa por arribar-nos allà, allà. Saps? Allà. Allà ara no ho sé. Antes ja plegava un moment que no hi havia molta aigua. No, però el problema és que si t'enganxes ahir, vagi un cudol que... Saps? Tarara, ta, ta... Feu-lo, les canyes. Per on passava el riu? Tararam, tarara. Home, si m'anava per callar jo votaria. Ta, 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 ta. Arra d'ahir. Volen mirar a veure si estiren. Ahí no es pot tirar. Tu mira, es veu l'estructura de antes i la que van fer després. Mira quin pato, tu! Arranca jo, si quan jo venia tot això era... Sí. I això és l'estructura de antes i després van fer una altra per damunt. Pues, a de fer les dues. No, però això s'enganxa ahí. Això ahí s'enganxa. La pedra eixa que n'hi ha mig... Si no estiguera la pedra eixa sí que el pots tirar. Hòstia. Així... Mira, mira com... Mira per allà. Mira per allà que moe. Per aquí no era jo. Sí, mira! Mira per allà. Sí, per ahí no jo. Què? Hòstia puta. I si vaig ser i m'han a peus? Però ahir no me'l podem estacar. Ja que anar per ahir. Mira ahí, se me per així. Ja ho sé, ja. Però jo estava agarrant-me. Heu sentit, no? S'ha punxat? Jo què sé. No, no és el que ha passat. Potser ho tres en l'altre. Cabró, no me l'envies per callar. Hòstia, vale. Pensava que era una aranya. Pelo, n'hi ha que evitar ixe, n'hi ha que evitar ixe. Merda, merda. Oh! Quan vegis això tira carrer, que així no s'ho fes viu. Ahí tiene un mini rápido, ahí sí que está agre, Felo. Ahí está agre.
saps? Sí, perquè estem en el mateix que dalt. Eh? Primeres valoracions està Agre. Perquè, no, si tirem a la dreta mos xamen canyes, però si tirem a l'esquerra n'hi ha canyes baix l'aigua. Ara queda poc pel pont de fusta, eh? Sí, ja s'acaba, no? No, no. Agarrar un cotxe i tornar a pujar. Mira com de pato. Amic, dona's una patineta de nedar. El municipal. Una moto. Sí? Tomàs no rema. Tomàs, tu no remes? Home, mira. A ver. Va, continúa ahora con estilo Pérez y va. Los rápidos de Manuel. Ay.
¿Vale? Ahí vamos. Ya lo he hecho en sus mejores épocas. Señores. ¿Qué pasa? Ah, puja la barca. Xux. Aquellas tres tetas sí que pasa. La verga sí que pasa. Esa la punxaran. Ya refregan contra les parets. ¿Pasa o no pasa? Sí que pasa. Arrimeu-se allà per aquí, si no se n'anireu a la senyora. Jo caig per allà. Però on? Mira, on? Està malament, ja. Però on pugueu. Lo llegim, senyora. És que per ahí no podem. Pero ahí no. Jo te caig queixis per allà. l'esquerra, per allà. Ai. Ahí a l'altre ja sabem que és per aquí. Señora, entre los 4 metros de fondo, seguro. Cuidado, cocodrilo. El cocodrilo, chao.